Carilda Oliver Labra és una poetessa cubana de 90 anys. Con su perfume de humedad. Icona de la seducció per la seva poesia i per ella mateixa com a dona, és una de les veus més singulars de la literatura hispana del segle XX. Se oye el rumor de una canción. Quan Consol Ribas i Lluís Llamas van descobrir Carilda Oliver, van tenir molt clar que li dedicarien la sisena edició del Festival d'Art Independent Pepe Sales de Girona. La Carilda és una senyora que té 90 anys, però és una dona molt intel·ligent, és molt simpàtica, és una dona molt guapa, té 90 anys, però és molt guapa. Però és una persona que també és molt generosa, que no guarda rancor de les coses que ha viscut i tot això. És una persona que es fa estimar, és com un nino, i té un gran talent, encara ara té un gran talent, i encara a casa seu segueix sent un centre d'activitats a la ciutat de Matanzas, que és un lloc amb tradició cultural molt forta. Al voltant de Carilda Oliver, el festival articula tot de conferències, instal·lacions i actuacions d'artistes de totes les disciplines. Nosaltres agafem un tipus de personatge que en un moment donat el que vol és decidir per ell mateix la seva vida. Clar, estem parlant dels rebels, gent que en certa manera els hi costa molt més que la seva obra tingui més amplitud, perquè passen dels medis que els hi proporciona la política del moment o la indústria comercial, o sigui que no són comercials, no? Segueixen el seu propi camí a la vida. Trencadora, poètica i explícita, amiga d'intel·lectuals com Alberti, Neruda o Hemingway, ha estat reconeguda arreu del món, però no ben tractada pel govern de Cuba, d'on, malgrat tot, mai no ha volgut marxar. ¿Por qué se quedó? Pues por una razón muy sencilla, porque es una poetisa total y quiso compartir, con su pueblo, independientemente de las creencias en un sentido o en otro, que eso importa, pero no importa demasiado, lo que importa es compartir la palabra con el pueblo, diríamos, y ella es una poetisa del pueblo. De hecho, se le llama a ella la novia de Cuba, porque comparte algo más que un sentimiento erótico. Comparte un sentimiento filosófico, en fin, y un modo de vivir que no siempre coincide con lo políticamente correcto. Que ella es realmente muy estricta, con los temas que nosotros consideramos eróticos, pero que son realmente, diríamos, de la vida cotidiana. Y claro, eso es muy importante. Y ella, al ser el contrapunto de don Juan Tenorio, significa, diríamos, que es una reconciliación con el hombre total. Y para mí eso es realmente la esencia de la poesía de Carilda. Ara, als 90 anys, casada amb un home 40 anys més jove que ella, continua tenint un gran poder d'atracció i les idees ben clares. Cuando vino mi abuela trajo un poco de tierra española. Cuando se fue mi madre llevó un poco de tierra cubana. Yo no guardaré conmigo ningún poco de patria. La quiero toda sobre mi tumba.